Bon dia. Estem en imàgenes, una de, una de les tendes de còmics més antigues de València. Estem en el carrer Pelayo, 22, i jo sóc Vicent, que és el, el, creador de, de, de la tenda ja fa 27 anys, o sigui que ja, ja fa molts, mol, molts anys. Estem intentant fer pues, una tenda que tinga molt estoc, com, com haveu vist fa, fa un momentet, I, y ahora han dicho que gira entre en todo lo que tenía así pues un un libro, un cómic que, que, que pudiera para de ahí y y, y, y acompañar a la gente. El, el liebre el cómic que he es hombre. Hombre está dibujado por José Ortiz, que es un dibujante español. Este libro es un integral, o sea, es lo que lo que ahora hoy en día es lo que se edita más, que es una història completa de, del personatge durant tots els anys que, que ha estat editat en, en Espanya. Perquè este és un, un personatge que se va editar en Norma ja fa més, més de 20 anys i este integral eh, eh resumís, resumís totes les històries que s'han fet del, del personatge. Eh, és un personatge que està en un món eh, postapocalíptic. Eh, lo, lo bonico del, del personatge els que està dibuixant per José Ortiz, les històries són, són curtetes, són moltes històries, i, i cada un pues, doncs, nos conta les peripècies d'aquesta persona que, que està lluitant per, per sobreviure en un món que va per ell i ell per el món. Me pareix que és un dels còmics espanyols més importants i el dibuixant pues, doncs, és una persona que, que ha fet còmic durant tota la vida. De totes maneres, així en la, en la tenda n'hi ha moltes més coses. Esta és es un, un, llibre molt, molt recomanat perquè és totes les històries que han eixit des de l'any 80-90 fins a l'actualitat d'aquest personatge, Hombre, de José Ortiz.